La Lali i els amics del bosc. Aquest és el conte que tots els animals recorden, però que molts homes no coneixen. Tot va començar un dia de primavera, quan la Lali i els seus pares van anar a passar el dia al bosc. Mentre buscaven un lloc per fer el pícnic, anaven recollint algunes pinyes i pedretes xules. I estava ple d'animalets. Mira aquestes formigues! Van totes en fila! Que van a l'escola? Va preguntar el papa, recordant les files índies del col·le. Ah, allà hi ha un ocellet que canta! Mira, una papallona groga i negra, però encara no he vist l'esquirol. Aquell de la cançó que menja pinyes, plim, plim, plim. Així que va decidir buscar-lo. Va mirar cap amunt dalt dels arbres, també darrere els matolls, i a l'arribar a un camp de flors va veure una cosa marró que es movia de pressa. Ara corria, ara s'aturava. T'he trobat, esquirol! El volia saludar educadament, per això el va començar a seguir. I noi, com corria aquell esquirol! El va perseguir fins que, a l'arribar al peu d'un gran arbre, amb unes arrels enormes que s'enredaven entre elles, es va haver d'aturar. No hi havia ni rastre de l'esquirol. On haurà anat? Aleshores, entre les arrels, va veure una porteta de fusta. Mai no havia vist una porta tan petita, així que va trucar molt fluixet. No hi ha ningú! Ai, i aleshores qui és que parla? Vaja, m'he tornat a equivocar. Vés-te'n a casa teva. No parlo amb humans, jo. Jo tampoc parlo amb desconeguts, però potser podríem ser amics i jugar una estona. Mira, tinc unes pinyes molt xules. Aleshores la porteta es va obrir una mica. Has dit pinyes? I de sobte, més ràpid que una sargantana, va sortir l'esquí. Com? No era un esquirol, allò. Era un follet de bosc. Òndia! Si no ets un esquirol, tu! I és clar que no. Sóc el follet Famfri. La meva funció és tenir cura de tot aquest bosc. Ah, vale. Veient que no l'impressionava gens, el Famfri va explicar una mica millor el que feia. Doncs això, que visc aquí i cuido de les plantes, netejo el sotabosc, recullo plàstics i llaunes que deixeu als humans... Jo també n'he recollit avui amb els papes. Doncs et felicito, però és que jo, a més, resol conflictes entre animals. Ja saps, coses de veïns, com quan una talpa i un ratolí volen fer la casa al mateix lloc, o una merla s'empipa amb un pit roig. Doncs jo hi poso seny. Que guai! Jo també vull ser un follet com tu. Que m'ensenyaràs? Et dono totes les meves pinyes. Què dius ara? Mai no podries ser un follet, tu. Els humans només feu que embrutar i no teniu cura de la natura, ni respecteu cap altre animal. Us penseu que el planeta és només vostre. Això és mentida. A casa meva cuidem junts de les plantes i a l'escola ho recollim tot. I a mi m'agraden molt els animals. Veient que aquella criatura estava a punt de posar-se a plorar, el Famfri, que tenia bon cor, va dir: Bueno, aviam. Aquest és el cas més estrany que hem tingut mai al bosc. Hem de fer una reunió general. Entre tots els animals decidirem si podem ensenyar un petit humà com tu a ser follet de bosc. Torna diumenge que ve, però no diguis res a ningú, La majoria de gent no sap ni que existim nosaltres els follets. Iupi! No ho diré a ningú. Ara vaig amb els papes, que m'estan esperant vora el riu. Adeu, Famfri! La Lali va marxar fent saltironets i no va passar ni un dia d'aquella setmana que no somiés en animals o follets. Mentrestant, al bosc hi havia una gran agitació. Ja era dissabte. Alguns animals corrien per arribar puntuals a la reunió sota el gran arbre. I tots parlaven de quin podia ser el misteriós motiu d'aquella reunió.
Ja eren les 7 en punt i el Fanfri, de peu sobre una roca i molt ben pentinat, va començar a parlar. Amics meus, veïns d'aquest bosc, us he fet venir aquí per prendre una decisió sobre un tema estrany, però molt important. Aquest tema té a veure amb els humans. Quin xivarri van fer aleshores! És impossible recordar tots els animals que hi havia reunits aquell dia, però us podem dir els que segur que vam veure. Hi eren les guineus, els conills, els senglars, les cabres, els valents esquirols, els ratolins, porucs com sempre, tota mena de rèptils, insectes i ocells. Fins i tot havia vingut el llop, que seguia sentat i tranquil mentre la majoria cridaven molt excitats. Ja sé què penseu. Sé que teniu por dels homes, que porten mala sort, però tranquils, aquest cop no es tracta d'una mala notícia, exactament. Resulta que una cria d'humans vol ser follet de bosc. Eh? I què més? Què s'ha pensat aquest petit humà? No duraria ni una nit al bosc. Se'l cruspiria algú per equivocació. Prou! Va cridar el Fanfri. No hem vingut a fer safreig, sinó a decidir què fem. Ningú ha pensat que, potser, quan aquesta criatura sigui gran, podria fer coses bones pel bosc? Esclar! Podria fer arribar la nostra carta al president Carpintero! Però si aquest ja no és president. Ah, no? Aquests que discutien eren els Greenpacks, un grup d'esquirols activistes que feia temps que volien presentar les seves propostes als humans. Aquests dies he estat pensant. Va continuar el Fanfri tot orgullós. El petit humà haurà d'aprendre moltes coses en molt poc temps. Necessita el CAF, el curset accelerat de follet. I per això hem de triar 3 animals amb experiència que li ensenyaran a tenir cura de la terra, l'aigua i l'aire. Què en penseu? Ho intentem? Semblava que tots els animals ja s'havien engrescat amb la idea. A més, molts sentien curiositat. Mai no havien conegut un humà en persona. Aviam, a qui li ve de gust fer de guia? No em digueu que ningú vol. Jo ho faré. Va dir el llop, avançant unes passes. Del que més sé és de boscos i muntanyes i puc portar el petit humà sobre el meu llom si creuem el bosc. A més, vull demostrar als humans que els llops no som tan dolents com es pensen. Fantàstic, Leiro! Així es deia el llop, molt respectat i conegut al bosc. Corrien històries sobre ell, coses com ara cada jove tenia un grup de rock, que muntava concerts les nits de lluna plena i que portava de cap a totes les lloves d'aquelles muntanyes. Ja tenim el guia de terra. I qui li ensenyarà coses de l'aire? Per exemple, vostè, senyor flamenc? ¿Quién? ¿Yo? Yo solo pasaba por aquí a visitar a un amigo. Mi nombre es Ozu. En realidad vivo ahora en Andalucía, pero en invierno me bajo para África, que hace más calorcito. I? Pues ¿cómo voy a pasear yo a la criatura? De vacaciones no se trabaja mi arma. Però quin altre ocell hi ha rosa, gran i majestuós, que pugui portar a volar una criatura? Ninguno. Eso es verdad. Veo que te has fijado en mi plumaje. De acuerdo. Enseñaré alguna cosa de la vida al pequeñuelo. Gràcies, Ozu! Només ens queda decidir qui serà l'acompanyant d'aigua. Esclar, els peixos no han pogut venir nedant. Li anirem a preguntar a la Chloe, la truita més vella i sàvia del riu. Aleshores el Fanfri va agafar una branqueta i, com si fos un director d'orquestra, va fer uns copets sobre el tronc d'un arbre. I ara, amics, per celebrar que estem tots reunits avui, cantem-li la nostra cançó a l'Ozu.
i s'obre el conill i la guineu, la tortuga i els centpeus, molt diferents però tots germans, és la llei més natural. Al bosc tots s'espavilen. Al bosc hi ha molta vida, el pit roig i l'escarbat, la formiga, el ratpenat, mil espècies diferents, vivim tranquils, correm i entre tots cuidem del bosc. Entre tots no volem créixer entre brossa i pol·lució, sense pol·lució. Entre tots cuidem del bosc. No hi ha res millor. No! Al bosc mai no hi ha pressa. Al bosc ningú s'estressa, ni targetes ni diners, res de bancs ni de papers, tot tu has de fer amb les mans o amb l'ajuda dels companys. Entre tots cuidem del bosc. Entre tots no volem créixer entre brossa i pol·lució, sense pol·lució. Entre tots cuidem del bosc. No hi ha res millor. Entre tots cuidem del bosc. Entre tots no volem créixer entre brossa i pol·lució, sense pol·lució. Entre tots cuidem del bosc. No hi ha res millor. El bosc és de tots. Ei, que ve algú! Amaguem-nos! Van piular els ocells. I tenien raó. Qui s'apropava amb un somriure d'orella a orella era la Lali. Hola! Hola? Que no hi ha ningú? Va dir mirant al seu voltant. Hola! Sentint aquella veu tan dolça, els animals van anar sortint dels seus amagatalls, fins formar un cercle al seu voltant. El Fanfri va fer unes passetes endavant. Has arribat un dia abans. Però per sort ja han decidit. En nom de tots els animals del bosc, et faig saber que sí, que t'ensenyarem el que cal per ser un pollet de bosc i un bon amic de la natura. Iupi! Tenim molta feina. Començarem per anar a veure la Chloe, una vella amiga meva. Ella t'explicarà coses interessants sobre l'aigua i la natura. I així, Chino-Chano, van començar a caminar cap al riu. Ja hi som. Sempre neden a aquesta riba. Mira-la, xerrant amb els salmons. Ei, Chloe, que tens visita! La Chloe va saludar amb l'aleta i va apropar-se nedant molt de pressa. Esclar, era un peix. Hola, Fanfri! Què portes aquí? Una criatura humana? Doncs sí, i resulta que és aprenent de follet. Ens preguntàvem si tu li podies ensenyar alguna cosa de l'aigua, als rius i als mars. Jo sóc una truita vella i sàvia. Saps? Fa molt de temps, un nen petit com tu em va salvar de la paella. Vull dir que em va treure l'ham de la boca i em va tornar al riu. Ah, sí? Doncs sí, i ara jo podré ensenyar-te algunes coses que he après del riu i de la vida. T'aviso que nadarem molt. Vinga,
pujo a la meva esquena. I hop, amb un salt va agafar-se ben fort a les aletes de la truita. Nedar dins el riu era com un somni. Bussejaven, saludaven altres peixos amb bigotis i barrets, miraven les algues, i mentre veia tot això, la Chloe li explicava que l'aigua està plena de plantes i animalets que es necessiten entre ells. A la natura, tots els animals som importants, grans i petits, des de la formiga més minúscula fins la balena més gran del mar. I tots necessitem aigua potable per viure. Ah, sí? Sí, i sabies que l'aigua cobreix la major part del planeta? Es troba sobretot als mars i oceans, però també als rius, i al cel en forma de núvols, i a les muntanyes en forma de glaç i neu. Ah! Els humans som molts, i cada cop som més, de manera que haureu de vigilar molt el que feu amb l'aigua del planeta i els animals que hi viuen, perquè si embruteu massa l'aigua, tots els animals es posaran malalts, inclosos els homes. Doncs no l'embrutarem, i així ningú es posarà malalt. Això que dius està molt bé, encara que fer-ho és més complicat que dir-ho. Però tens raó, voler és poder. Voler és poder. Au, ja quasi m'ha arribat. Et deixaré allà, en aquella clariana de bosc. Allà hi havia un tros d'herba, sense arbres ni ningú. Però quan la Lali va tornar a mirar... Oh, un llop! Quina por! Si és en Leiro! Tots et tenen sempre por, Leiro! Quina fama, noi! I a sobre és bon nano. Ara mateix te'l presento. I en un moment van arribar a la riba. Et presento el Leiro. Leiro, digues hola a aquesta criatura humana. Hola, criatura humana. Em mires molt les dents. Suposo que tens por. Doncs no ho sé encara. La Chloe diu que ets bo, tot i que ets un llop. I els llops sou... Dolents, oi? Els llops sempre fem por. Tu t'imagines fer por a tothom? Seria un rotllo. Ningú voldria jugar amb mi. Sento haver pensat que eres dolent. Mira, els llops no som ni més dolents ni més bons que qualsevol altre animal. És clar que hi ha llops més simpàtics o més antipàtics, com passa amb les persones o les truites. A mi no m'enredis, Leiro. Jo me'n vaig, nanos, que tinc una partida de cartes amb els salmons. I recorda, voler és poder! Voler és poder! A reveure, Chloe! D'això. I ara què hem de fer tu i jo? Tenim tota la tarda per endavant. Ja ho sé. Primer descobrirem el bosc per dins i després el veurem des de dalt. Sembla bona idea! Doncs apa, puja al meu llom. Va dir el Leiro, ajaient-se al terra. Però ràpid, si em veuen els meus col·legues fent això amb un homenet, se'n riuran de mi. Tinc una reputació, jo. Així van deixar el riu enrere i es van endinsar en el bosc. Va ser en aquesta part més profunda i salvatge del bosc on el Leiro li va ensenyar a trobar caus d'animals, distingir petjades de conills, guineus o senglars i fins i tot saber quanta estona feia que havia passat un altre animal només mirant les seves caques. Això feia molta gràcia. També deia que al sotabosc... On t'has ficat, ara? Un cap petit va sortir del darrere d'un arbre. Estic fent pipi! El Leiro es va emocionar. Et felicito! Molt bé! Estàs aprenent molt ràpid. Ni les cries de llop són tan llestes. Fent pipí, deixes la teva olor pel territori i així tots poden saber que has estat aquí. Si vols, quan acabis ens refreguem en uns arbres. Ui, però s'està fent fosc. Hem de marxar. I cavalcant de nou sobre el Leiro, aquest cop van córrer més ràpid que el vent, fins al final del bosc i després muntanya amunt. Era una sensació de llibertat total. Finalment, van arribar a un replà de la muntanya, des d'on es veia tota la vall. Uau! Que bonic! No sabia que era tan gran aquest bosc.
És genial, oi? Doncs aquest bosc és dels petits. Els boscos són el pulmó de la terra, perquè els arbres i la resta de plantes netegen l'aire que tu i jo respirem. Ah, Però quan l'aire està massa brut, a causa de les fàbriques, els cotxes, el carbó, aleshores arriben els problemes. quins? Doncs el planeta es calenta, hi ha inundacions, sequeres, molts animals i homes moren. Mentre parlava, en Leiros anava posant cada cop més trist. Però no vull parlar d'això ara. Mira quina lluna plena més bonica. Sí, està molt gran. Sembla que sigui molt a prop. Saps, quan era més jove, tenia una banda de rockabilly. Érem bastant coneguts en aquesta vall. Tocàvem les nits de lluna plena, que és quan els llops tenim millor veu. T'agrada l'Elvis? I el Buddy Holly? Stray Cats, potser? Veig que no. Ets molt petita, tu, criatura. Però t'haig de confessar una cosa. Fent música, els homes sou els millors animals de la terra. I no tens cap cançó, tu? Sí, és clar, però fa tant de temps que no canto. Va, jo et vull sentir. D'acord, però tu també hauràs de cantar. 1, 2, 3 i... Baixeu el cap que ve el llop. Sóc el diable horrorós, faig molta por. Però tot això que dic no és pas veritat. Jo cuido els meus amics i caço per menjar. Els homes em persegueixen. Els hauràs fet enfadar. Però menteixen. A les gallines també fas plorar. Jo vaig néixer per córrer i caçar. És lluna plena, ballem fins demà. Amb un somriure vaig dansant pel mig del bosc. Vaig molt atent, el meu olfacte és el millor. I tothom sap que sóc dur de pelar. Espècie en extinció, això ni ho vull pensar. Els homes em persegueixen. Va, llop, no n'hi haurà per tant. Em disparen, em fereixen. Ostres, noi, no ho sabíem pas. Jo vaig néixer per córrer i caçar. És lluna plena, ballem fins demà. Ple de cicatrius, però guapo igual. Soc tot un casa nova, es porto del cap. No, mai no seré un gos domesticat. Jo canto per la lluna i visc en llibertat. M'encanta cantar-li la lluna. Au! Què deuen fer els papes ara? Però no tinc son encara, eh? No, gens de son.
Pels papes no et preocupis. El Humphrey els ha donat unes pólvores màgiques perquè no et trobin a faltar fins demà. I tu amb mi no has de tenir por de res. I el Leiro va jeure de manera que aquella cria d'humans quedés arraulida entre les seves potes. I així van quedar dormits sota les estrelles. Al matí següent, una veu els despertà. ¡Levantaros, dormilones! Y ya es de día, y toca volar con el gran Ozú. «Òndia! Qui és aquest ocellot?» Finfartá, retoño humano, que yo soy un flamenco de pura cepa. Te voy a enseñar cosas del aire y del viento. Iremos a ver a mi amigo el molinero. Ya verá qué pedazo molino tiene. Bon dia, Ozú! Quina enveja em feu els ocells amb les vostres ales. Doncs apa, ara a volar! «Però jo em vull quedar amb tu, Leiro. I si no et torno a veure?» Farem una cosa. Quan vinguis al bosc, canta la cançó d'ahir la nit. Jo sabré que ets tu i vindré a trobar-te. Què et sembla? «Vale!» I així, la Lali va saltar sobre l'Ozú, que va desplegar les seves grans ales roses i... Ja estaven volant! Planejaven fent cercles per sobre la vall, baixant o pujant amb els corrents d'aire. Des d'allà, podia veure tot el bosc i el riu que el travessava. Amb aquella manera tan curiosa de parlar, l'Ozú li explicava que els vents porten els núvols d'aquí cap allà. També que el vent està fet d'aire i que l'aire, com li havia dit el Leiro, s'ha de cuidar perquè tots puguem viure bé. Però aviat va explicar-li una cosa que no havia sentit mai. Hay mucha forma de hacer energía. Algunas contaminan el aire muchísimo, como el petróleo o el carbón. Pero hay otra energía que son limpias y nunca se acaban. ¿Sabe cuáles son? No. Pues las que vienen, por ejemplo, del sol, el viento o el agua. Però com? Jo no puc agafar l'aire. Ni el sol. Pues con cosas geniales que habéis inventado los humanos, como las placas solares o los molinos de viento. ¿Ves eso blanco de ahí abajo? Allí vamos. Te voy a enseñar un pedazo molino de viento. I així van anar baixant fins a aterrar al costat d'un molí blanc altíssim, amb 3 aspes que giraven emputxades per l'aire. ¡Oh! ¡Me encantan estos bichos! ¡Son como gigantes! ¡Ah! ¡Ahí está mi amigo! Un home baixet, amb un casc i bata blanca, venia caminant. Portava un gran rellotge sota el braç. ¡Justo! ¿Cuánto tiempo, amigo? Exactament 230 días, 4 horas y 16 minutos. ¡Cuánto me alegro de verte, Ozú! ¡Dame un abrazo! ¿Veis que ben ben acompañat? Hola, soy Justo el molinero. Con o sin viento, yo aquí te espero. Va dir donant la mà a la Lali. I tot seguit va mirar el rellotge. Venga deprisa, Ozú, que heu arribat just a temps per l'activitat més important del dia. Mirar núvols. I tots 3 es van estirar penjant l'aire. Així, espaterrats i totalment relaxats, miraven el cel esquitxat de núvols blancs, que es transformaven en dragons, arbres, peixos, muntanyes... Mira! Una cara de gos! S'hi van passar una bona estona. Ningú no sap si minuts o hores. Després van mirar com girava el molí, emputxat per aquella força invisible que era el vent. Justo el molinero els explicava que el rodar de les aspes generava energia, que després anava fins a la ciutat, on la fèiem servir per moltíssimes coses. I tot d'una, el vent va començar a bufar més fort. Semblava que volgués parlar. Ja és aquí. Qui? Ah, aviam si ho endevina. Sóc l'home invisible, sempre imprevisible. Recorro el món, sóc una ànima lliure. No em canso mai, no puc estar-me quiet.
ja sabeu qui soc, no? Sí? No? Doncs, aleshores, seguim. Soc gran viatger i quan passo pel carrer aixeco faldilles i papers. L'home del temps mai no sap on seré. I si obres la finestra passaré de pressa. Com bufo fort faig molta feina i als homes dono sempre bon servei. Ja sabeu qui soc, nens? No? No? Fem una repassadeta, aviam. Soc invisible, soc imprevisible, vaig pel món, soc un gran viatger, porto pluges nevades, porto granissades, porto de tot. Quan passo pel carrer, m'encanta aixecar-li les faldilles a les nenes, però el que em torna boig és veure les aspes dels molins de vent aquells tan enormes, perquè clar, és normal, jo sóc una energia verda. El problema el tenen els homes, que mai no saben d'on vindré, si per la dreta, per l'esquerra, per davant, per darrere. És complicat. Escoltant cantar el vent, No em digueu que també heu mirat núvols. Hola, Fanfri, què hi fas aquí? Has vingut amb el vent? Això és un secret. He vingut a buscar-te. Els teus pares es despertaran d'un moment a l'altre i tindrem un problema al bosc si et troben a faltar. Yo llevo en un periquete. I l'Ozu els va portar volant fins al lloc on havien fet el pícnic el dia anterior. Quan van arribar, la mama i el papa estaven profundament adormits sobre la gespa. Bé, Lali, crec que has après moltes coses aquests 2 dies al bosc. Si les tens presents d'ara en endavant, seràs un amic del bosc per sempre. Té, aquesta pedra és el teu diploma de follet de bosc. Visca! No us oblidaré mai ni a tu, ni al Leiro, ni a la Clo, ni a l'Ozu. I explicaré a tothom que sóc un amic del bosc. Sí, però recorda que no pots dir res de nosaltres. I es van fer una gran abraçada. Apa, jo me'n vaig. Tu desperta els papes com t'agradi més. I sense pensar-s'ho 2 vegades, la Lali va saltar sobre la mama i el papa, que es van despertar entre petons i pessigolles. Va, papa, que tu pots obrir els ulls. Saps? Voler és poder! I ja que un altre amic del bosc hem trobat, aquesta Lali Rondalla s'ha acabat.